Abans de passar a l'àmbit següent, aquí en aquest espai central hi ha dues vitrines que tenen relació una mica amb les mans i també amb els diners i amb el valor. Allà veiem una selecció de monedes de diferents èpoques i de diferents països. Les monedes d'entrada potser no les relacionem d'una manera directa amb les mans, però van de mà en mà, no? I són el que fan que les propietats canviïn, no? Que intercanviem els béns a través d'aquestes monedes que el que fan és fixar de manera homogènia doncs, un valor, no? Abans de l'intercanvi a través dels diners, el comerç es feia a través del troc, és a dir, intercanviàvem una cosa per una altra i això comportava la dificultat d'haver-se de posar d'acord respecte al valor d'allò intercanviat. No? Les monedes, al final, faciliten, podem pensar, això en tant que s'estableix un valor més objectiu. No? Aquesta vitrina reuneix una sèrie d'objectes, és un treball de Maria Sánchez, i cada objecte va acompanyat d'una Polaroid. El que fa Maria Sánchez és un troc, també un intercanvi, però en aquest cas no amb una altra persona, sinó que el que ella fa és objectes seus personals, per tant, usats, que tenen el seu rastre, que estan vinculats a les seves vivències i a la seva biografia, els intercanvia per objectes comuns, objectes doncs, ordinaris que troba altres llocs. No? Per exemple, doncs, en uns lavabos d'algun bar, intercanvia el sabó que ella té a casa pel sabó que hi ha allà. O deixa la seva tassa preferida a la cafeteria Nebraska de Madrid i s'endú doncs, aquesta tassa més, doncs, més comú. No? O m'agrada molt el que fa amb el llibre de Clarice Lispector perquè l'agafa prestat a una biblioteca i a l'hora de tornar-lo diu que l'ha perdut i en deixa un altre. I el que deixa és el seu llibre que ja tenia i que està subratllat i que està anotat. No? Són gestos que ens fan pensar també en el rastre que deixem en els objectes, no? I en com la nostra biografia, com allò que toquem, deixa una part de nosaltres. Són el deixar aquests objectes preuats i endur-se'n altres d'anònims, el que fa una mica és estar com intentant inscriure la seva vivència en el món i alhora agafant un objecte, adoptant-lo, no? I obrint-se, per tant, el que aquest element desconegut, no estimat encara, pugui portar-li.